Jornada de lluita dels iaioflautes de Terrassa en defensa de les pensions. El col·lectiu ha organitzat per aquest dijous tota una jornada d'accions pacífiques en defensa del sistema de pensions i en contra del projecte de llei del Partit Popular que pretén reformar-les. Una de les accions ha estat ocupar l'oficina de Seguretat Social a la carretera de Castellà i a la tarda s'instal·laran davant l'Ajuntament. Hola, què tal? Molt bona tarda. De seguida us expliquem com s'estan desenvolupant aquestes protestes dels iaioflautes terrassens, però abans avancem altres temes en forma de titulars. S'autoritza la venda de castanyes a una trentena de parades repartides per tota la ciutat. Els panellets també són els protagonistes a les pastisseries. La Universitat Autònoma és la primera d'Europa en disposar d'un ecocarregador per a telèfons mòbils. Es tracta d'un nou suport publicitari que permet carregar de forma gratuïta qualsevol marca i model. El Terrassa i la Muntanyesa s'enfronten aquest diumenge a l'Olímpic en partit corresponent a la 12a jornada de Lliga. Està en joc el lideratge, ja que tots dos equips es troben separats per només 3 punts. Avui els iaioflautes de Terrassa es manifesten contra la reforma de les pensions i les retallades del Partit Popular. Aquest matí han ocupat l'oficina de la Seguretat Social i a la tarda recolliran signatures, llegiran un manifest i portaran al ple municipal les seves peticions. Els iaioflautes han organitzat per aquest dijous tota una jornada d'accions pacífiques en defensa del sistema de pensions i en contra del projecte de llei del Partit Popular que pretén reformar-les. La primera d'aquestes accions, o entre maliadures, com el col·lectiu les anomena pel seu tarannà pacífic, ha estat l'ocupació de l'oficina de la Seguretat Social a la carretera de Castellà. Un petit grup ha entrat a les dependències per entregar-li al director un manifest. La resta es concentrava a l'entrada repartint fulletons. Hem estat dintre, hem entregat el manifest, el director ens ha rebut molt amable, ho tramitarà qui tingui que tramitar-ho, lògicament aquí no farem massa cosa. Després, tot el grup s'ha dirigit a la plaça del doctor Robert des d'on ha partit la manifestació. L'objectiu és un molt clar, que el govern retiri el projecte de llei sobre les pensions perquè és un projecte nefast, és una trampa, és un engany i amb això l'únic que fan és carregar-se les pensions i posar-li por a la gent perquè facin pensions privades. Durant tot el recorregut fins a arribar al Raval s'han cridat consignes contra les retallades. Davant l'Ajuntament s'ha instal·lat una parada per recollir signatures contra el projecte de llei de reforma de les pensions. A les 6 de la tarda hi ha previst llegir un manifest i el col·lectiu elevarà al ple municipal les seves peticions. Hem demanat que tota Terrassa vingui a la plaça a les 6 de la tarda perquè en el moment que estigui llegint dintre el manifest, la plaça, el Raval, estigui totalment ple de ciutadans de Terrassa. Esperen que les diferents forces polítiques locals recullin les seves peticions i les facin arribar al govern central. Els farmacèutics s'han plantat, això després que el govern català els hagi comunicat que no té intenció de pagar-los ni el deute ni els medicaments que dispensin fins que acabi l'any. Per això amenacen de deixar d'assumir el cost dels medicaments amb recepta en les properes setmanes. Posen com a data límit el divendres, dia 8 de novembre. Si el Consell de Ministres del govern espanyol no s'anuncien noves aportacions per pagar el deute, deixaran en mans del conseller Boi Ruiz la decisió de com finançar els medicaments. La setmana que ve, el deute de la Generalitat amb les farmàcies pujarà a 400 milions d'euros, una xifra que podria incrementar-se fins als més de 600, cosa que des del Col·legi de Farmacèutics anuncien que no és viable. De moment, segons el col·legi, aquest impagament ja ha provocat el tancament de 18 farmàcies en l'últim any a la província de Barcelona.
Les taules per la castanyada s'omplen de panellets, tot un clàssic per a aquestes dates. Els pastissers esperen vendre aquest any els mateixos que l'any passat, a Terrassa uns 25.000 quilos. El preu dels pinyons i les ametlles ha pujat espectacularment, el que encarirà les safates uns 2 euros més. Els pastissers esperen vendre aquesta castanyada, si fa no fa, els mateixos panellets que l'any passat, uns 100.000 quilos a tota la comarca, una quarta part d'aquests a Terrassa. Els panellets tradicionals seran, novament, les estrelles, el de pinyons i el d'ametlla, seguit del de xocolata, que s'ha consolidat entre els més demandats. Provaran sort algunes varietats més experimentals, com els de festucs i fruites naturals. Els pinyons i les ametlles s'han encarit aquest any entre un 40 i un 50%, fet que repercutirà al preu final dels panellets. Una safata variada costarà entre 24 i 28 euros, un o dos euros més que l'any passat. Ho veiem amb una estabilització de ventes, amb una minvada de beneficis bastant important per l'augment que hi ha hagut de tota la matèria prima, i el més gratificant és que, per exemple, es venguin els mateixos l'any passat, que ja per nosaltres ja seria un gran èxit, que és el que es calcula més o menys que serà. Ens hem d'ajustar, no estem en moments de vendre panellets a 60 o 70 euros per quilo. La demanda creixent d'articles i productes de Halloween es fa notar cada cop més a les pastisseries, que es veuen obligades a ornamentar els aparadors amb carbasses i bruixes. Els ninots que fèiem abans, que un era un porquet, un conillet, un ànec, tot això, doncs ho has tingut que transformar en Halloween. Sí. Has tingut que fer la bruixa, has tingut que fer el monstre, has tingut que fer la carbassa i bueno, malgrat que no hi estigui d'acord. El consumidor pot identificar els panellets amb la denominació especialitat tradicional garantida amb una etiqueta. Vol dir que han estat elaborats amb massapà base exclusivament amb ametlla i sucre, prescindint d'altres additius. Altres delícies gastronòmiques de la castanyada són les castanyes i els moniatos. Els terrassens consumiran centenars de quilos d'aquests productes. A la ciutat hi ha repartides més d'una trentena de parades. La tardor és sinònim de castanyes i moniatos. Malgrat que el fred arribi amb retard, com aquest any, a Terrassa ja fa dies que s'han instal·lat, repartides per la ciutat, les tradicionals parades de castanyes. L'Ajuntament n'ha autoritzat una trentena. El preu de castanyes i moniatos, el mateix dels últims anys, a 10 euros al quilo. Una de les parades més antigues i conegudes és la de la Rambla, un negoci familiar que manté la qualitat i la tradició. Moniato se puede cocer en casa, en un horno, normal y corriente, pero la castaña no. Para que quede una castaña cocida, buena, con su tiempo de reposo, porque no solamente hacerla, tiene que tener su tiempo de reposo. También es en la base de la castaña, que quede bien, bien cocida. Bueno, en principio la temporada empezamos con la castaña, que normalmente suele venir de Málaga, Cáceres, pero luego enseguida, a los 10 días, pues llega ya la gallega, que es la mejor castaña que hay para hacer lo que es cocinada, sí, tostada. A banda de les castanyes torrades, com es venen a les parades de carrer, cada vegada s'incorporen noves formes d'elaborar-les. M'agraden molt, les compro perquè és l'olor que fan i això, doncs, m'agrada molt. I una recepta, doncs, puré de castanyes per acompanyar qualsevol tipus de carn està molt bo. I la raó perquè avui he comprat castanyes, doncs, perquè sóc mestra d'anglès i estic de Halloween fins als nassos. I necessitava la meva dosi de castanyada. I això és tot. Els moniatos ja fa temps que, des que van sortir, els hi faig, els moniatos. Porque mi nieta me dice, ya, si vas a la Rambla, cómprame castañas, porque está muy buena las castañas que hacen allí todos los años. Digo, bueno, pues ya te compraré. Pues se guisa con canela, se le echa canela y luego se le echa un poco de azúcar y se hierve y luego se le echa su arroz. La castanya té menys calories que els fruits secs i per les seves propietats s'assembla més als cereals. Les castanyes porten vitamines A, C i E, també la B1 pel sistema nerviós i la B6 per al cervell. Té hidrats de carboni, ideals per a esportistes i estudiants, potassi pels hipertensos, magnesi, calci, ferro, fòsfor i àcid fòlic. Les flors també són protagonistes aquests dies. Les visites al cementiri per Tots Sants fan que les floristeries tinguin força feina i vegin augmentar les seves vendes. Una tradició, però, que no segueixen les generacions més joves i, per tant, podria acabar desapareixent.
La Diada de Tots Sants és una data assenyalada a les floristeries per fer negoci. Les visites al cementiri solen anar acompanyades de rams de flors per recordar els éssers estimats. Tot i així, és una tradició que va a la baixa any rere any. És una diada que jo crec que d'aquí 10 anys ja no hi serà, perquè realment cada vegada va menys. Realment nosaltres de moment tenim els encàrrecs de cada any, però sí que és veritat que bueno, és la gent que ve és a partir d'uns 40 anys. La gent de ja la nostra generació dels 30 als 40 ja ho va deixant, ho va deixant estar això. Home, realment es ven de tot, no? Però bueno, sí que és veritat que el crisantem, la margarita, el clavell, les roses, és el que més es ven. No? A partir d'aquí sí que és, hi ha algú potser que et demana una cosa més especial, però les margarites i els clavells és el que més es ven. De preus n'hi ha per a tots els gustos, des dels 20 euros d'un ram senzill fins als 200 que pot costar un ram especial per a un panteó. Pel que fa al colors, el lila és el que té més acceptació. Bueno, hi ha de tots. Aquest any ha vingut molt el lila i els taronges, que s'han vengut moltíssim, que ja gairebé no queda res, però els liles també. Estem en un any que el lila ve molt. La festivitat de Tots Sants és probablement la que més feina porta a les floristeries, ja que tenen comandes durant diversos dies, al contrari del que passa per Sant Jordi, que es concentra tot el mateix dia. Jo crec que Tots Sants, a lo millor és la que més dies dura, la més cansada i a lo millor és la pitjor econòmicament. No sé, sí que és la que més dies dura i és la més cansada. Moltes floristeries aprofiten per instal·lar parades a les portes del cementiri per a aquells que vulguin comprar les flors a l'últim moment. En canvi, una tradició que cada cop té més èxit és Halloween, una festa d'origen celta, molt celebrada als països anglosaxons, que omple cases i carrers de carbasses, disfresses i tot tipus de productes que fan por. En l'última dècada, la festa del Halloween ha anat arrelant fins a fer-se un lloc entre les tradicions locals. Carbasses, disfresses i tot tipus de productes per fer por omplen les cases en els dies que envolten la festivitat de Tots Sants. Des de l'experiència de la Bolsera, més de 300 referències d'articles de Halloween consideren que la festa d'origen cèltic ha vingut per quedar-se. Nosaltres partim en origen de lo bàsic, lo bàsic és una carbassa, a partir d'aquí la gent comença a fer una miqueta de por i ara ja hi ha gent que passa 2 hores i 3 hores maquillant-se i fent-se un atrezzo semiprofessional per sortir a fer por o per sortir de discoteca o per sortir de marxa. Ara avui en dia tenim la carbassa, una miqueta de teranyines de por, no gaire cosa, també no ens hem d'enganyar, a casa, la vestimenta del nen o de la nena, és a dir, que ja que a vegades els nens i les nenes també volen a casa, vull fer una miqueta de por, i el que és el parament de la taula, els plats i els gots i les estovalles i tot això, doncs que a vegades ens ho surt més. Però això és el kit bàsic que avui en dia tenim demanda. Això ha anat increixendo, és a dir, ha anat increixendo com l'escuma del cava, és a dir, ha sigut una cosa que nosaltres hem passat de vendre res, 3 detallets fa 14 anys, ara és que ara aquí quasi tothom té una carbassa a casa per fer la castellada, per fer el Halloween, no? És a dir, jo crec que és una cosa que ja és una festa que hem importat i ja s'ha quedat aquí i ja no marxarà. Després de 2.000 anys, el Halloween és una barreja de religió, fantasia i superstició molt celebrat en el món anglosaxó. Una altra forma de celebrar l'1 de novembre decorant cases i locals de forma tètrica i vestir nens i grans amb terrorífiques disfresses. La cooperació substituirà la competició dins l'àmbit empresarial. Així s'ha posat de manifest a la 5a jornada d'emprenedoria celebrada aquest dimecres al Teatre Auditori de Sant Cugat, una iniciativa de la Cambra, l'Ajuntament i ESADE Creàpolis que ha comptat amb l'assistència de 800 emprenedors. Durant la jornada, el tinent d'alcalde d'Economia, Carles Brugueroles, ha anunciat que el consistori ampliarà els espais d'incubadores per a empreses passant de les 46 actuals a unes 250 o 300. El consistori també multiplicarà per 5 el Servei Municipal d'Acompanyament als emprenedors. D'altra banda, des de la Cambra s'ha explicat que en els darrers 3 anys l'ens camarà la possibilitat de l'aparició de 489 empreses. A més, els assistents han conegut les experiències de diverses empreses en l'àmbit de l'emprenedoria. La Universitat Autònoma de Barcelona, que estrena un ecocarregador de mòbils públic i gratuït. Es converteix així en la primera universitat europea d'Europa que disposa d'un aparell d'aquest tipus molt més ecològic i sostenible.
La Universitat Autònoma és la primera d'Europa en disposar d'un ecocarregador per a telèfons mòbils. Es tracta d'un nou suport publicitari que s'ha instal·lat al campus de la Universitat de Bellaterra i que permet carregar de forma gratuïta qualsevol marca i model dels telèfons mòbils més habituals. L'ecocarregador consta d'un panell anunciador i una banqueta. S'alimenta d'energia solar a través d'unes plaques que generen uns 60 watts de potència que pot emmagatzemar i transformar en electricitat. L'ecocarregador, importat de Xile per dos joves emprenedors, està pensat per donar servei en espais aïllats però de gran afluència de públic o fins i tot per a casos d'emergència. I està pensat per llocs com platges, estacions d'esquí o, com estem ara mateix, per universitats. És un carregador que serveix per quan hi ha realment molta gent que necessita la càrrega, que té problemes amb les bateries dels nous mòbils, que realment s'acaben molt ràpid, llavors això permet que puguin carregar la bateria ràpidament. Això està format per unes plaques solars que el que fan és generar electricitat a partir de l'energia del sol. Aquesta electricitat s'utilitza per carregar telèfons mòbils, amb la qual cosa no necessita estar connectat a la corrent elèctrica. Tota l'energia que genera l'ecocarregador és d'origen renovable. L'aparell dona cobertura a les necessitats dels mòbils actuals i no es descarta afegir-hi connexions per a tauletes. Amb la primera oficina mediambiental el 1994, la Universitat Autònoma és una institució compromesa amb la sostenibilitat. El centre universitari impulsa i dona suport a qualsevol actuació que fomenti la sostenibilitat i el respecte amb el medi ambient. Que hem redactat tot un pla quadrienal de sostenibilitat i de salut, és a dir, el que en diem Campus 6, saludable i sostenible, i pensem que en aquests 4 anys atraurem molts més projectes d'aquests per fer una formació que creï un hàbit amb respecte a la bona vida, a la vida saludable i a més sostenible. L'ecocarregador es finança amb publicitat d'empreses que s'identifiquen amb valors sostenibles i mediambientals. Fa més d'un any que un grup de treballadors del Consorci Sanitari de Terrassa van posar en marxa una associació d'ajuda a la infància del Tercer Món. Han treballat a l'Àfrica, però ara presenten el seu projecte a Haití, on a través de l'esport intenten millorar la higiene, dieta i la igualtat de molts infants que viuen al país més pobre d'Amèrica Llatina. Crits dels Nens, una associació d'ajuda a la infància al Tercer Món formada per treballadors del Consorci Sanitari, ha presentat el seu projecte a Haití. I estan treballant des de fa més d'un any i té com a objectiu que els joves adoptin hàbits saludables a partir de l'esport. D'aquesta manera es pretén millorar la seva higiene, les dietes, que desenvolupin habilitats socials, promoure la igualtat de gènere i superar les diferències culturals i econòmiques. Llavors nosaltres ens hem dirigit a Haití i el que volem és reduir el que serien les malalties de transmissió sexual com l'HIV i el SIDA, que hi ha una prevalença del 19%, i també volem reduir el que serien les malalties transmeses per l'aigua i els aliments, com l'epidèmia del còlera que encara avui és vigent. Haití és el país més pobre d'Amèrica i encara no ha superat els devastadors efectes del terratrèmol del 2010, que va causar la mort de més de 300.000 persones i que més d'un milió es quedessin sense casa. El nostre objectiu final és arribar aproximadament a uns 8.000 nens a Haití. O sigui, la idea és arribar a 28 escoles allà a Haití, des de Kenskov, que està a les muntanyes, fins a City Soleil, que és el barri més pobre que assisteix a Haití, i el total de nens aproximadament serien uns 8.000. Ara fem una primera fase, que està en 2 anys aproximadament, que ens centrem més en Tabarri i en Kenskov i que aproximadament els beneficiaris podrien arribar a ser uns 1.400 nens. En el projecte Esport, Salut i Desenvolupament, Crits dels Nens ha comptat amb la col·laboració de diversos clubs de futbol de Terrassa i comarca que han donat roba i equipament. Una exposició fotogràfica recorrerà els centres cívics de la ciutat per donar a conèixer la tasca de l'entitat. Ciutadans Terrassa ha celebrat aquest dimecres a la tarda l'acte Mejor Unidos a la Casa d'Andalusia de Terrassa. Javier González, com a membre de l'executiva de Ciutadans, ha presentat l'acte on han intervingut els parlamentaris Carlos Carrizosa i Inés Arrimanda. Carrizosa ha destacat la incorporació de Jiménez Cárdenas al partit i la seva tasca a nivell local. Per la seva banda, Arrimanda ha qualificat la situació creada per Artur Mas i Oriol Junqueras de comitè de secessió. El portaveu del partit a Terrassa, Juan Jiménez Cárdenas, ha criticat el distanciament de l'Ajuntament amb la ciutadania. Entre el públic es trobaven dirigents de clubs esportius de la ciutat, com ara el president del Camparellada, del Juan 23, del Poble Nou, i Jesús Fernández, president del Terrassa Futbol Club, així com representants d'entitats veïnals i culturals.
Aquest diumenge el Terrassa s'enfrontarà al Muntanyesa buscant una nova victòria on hi ha més de 3 punts en joc. Els de Nou Barris són primers però a molt poca distància dels terrassens, que arriben a aquesta 12a jornada de Lliga amb una nova baixa, Isaac Maldonado. Terrassa Futbol Club i Muntanyesa es veuen les cares aquest diumenge a l'Olímpic en partit corresponent a la 12a jornada de Lliga i on hi haurà més que 3 punts en joc. Per començar, el lideratge, ja que tots dos equips es troben separats per només 3 punts. Els de Nou Barris són primers amb 24 punts, 3 més que els agarencs, que ocupen la quarta posició. Sempre, però, amb el permís del segon i tercer classificat, Rubí Europa, que amb 22 punts també poden accedir a la posició capdavantera de la taula. A tot això s'ha d'afegir la relació tan especial que guarda el tècnic Miqui Carrillo amb el club on va passar 9 anys, un lligam sentimental que encara perdura tot i enfrontar-se l'any passat. La Muntanyesa, a més, compta amb dos exterracistes, Ferran Melic i Rubén, que tot i començar la temporada passada a les files del Terrassa, van decidir tornar a Nou Barris. Per rebre el líder, Carrillo no buida l'infermeria. L'últim en caure és Isaac Maldonado, que pateix un trencament fibrilar als quàdriceps. Està pendent d'una ressonància magnètica per veure l'abast de la lesió. Una nova baixa a la davantera, a les que s'han d'afegir Pedro, Juancho i Marc Vilajosana. El defensa Oriol Dot encara no està recuperat, i Montero serà dubte fins última hora, tot i haver-se entrenat amb el grup aquest dimecres. A les files de la Muntanyesa, Manolo González no podrà comptar amb els sancionats Joshua, autor del segon gol davant la Pobla de Mafumet, ni amb el porter Víctor Cócera. El partit a l'Olímpic, que serà dirigit per Anna Zardaín, començarà a les 6 de la tarda, ja que abans hi haurà la presentació del futbol base del Terrassa. Terrassa tindrà representació en el concurs català d'etapes del proper cap de setmana a Sitges. Es tracta del guanyador de la darrera edició del d'etapa en tapa, el panellet de botifarra Tarragada, elaborat pel cuiner Carles Trujillo del bar La Parada. Ell és un dels 18 finalistes del certamen L'Etapa de l'Any, que competirà en el diumenge dia 3 per endur-se el premi a la millor etapa de Catalunya. Aquests dies, diversos bars de Sitges apadrinaran les tapes que van al concurs. Si tenen pensat d'anar-hi, sàpiguen que l'etapa terrassenca la trobaran al bar La Formatgeria i que a més entraran en un sorteig d'un esmorzar per a dues persones. I la salseta. Marxem ara fins al casal de gent gran Anna Murià, al carrer de Sant Ildefons. Aquest dimecres a la tarda, el casal ha celebrat la Festa de la Castanyada. L'acte ha comptat amb la cantada d'havaneres a càrrec del grup Bon Dia del casal Anna Murià. La regidora de promoció de la gent gran, Josefina Soler, ha assistit a l'acte. Nosaltres ho deixem aquí. Avui ens acomiadem amb imatges de la Festa de la Castanyada i la música de Joan Crosas i Guillem Rosa. Sabeu que teniu més informació al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. Que vagi molt bé. Fins demà. Marrameu, torra, castanyes, a la voreta del foc. Ja n'hi peta un als morros, ja teniu marrameu mort. Pica ben fort, pica ben fort, que pica es fusta, pica ben fort. Pica ben fort, pica ben fort, que pica es fusta, pica ben fort. S'embolica amb un llençol. Feia veure que era un home i era una fulla de col. Pica ben fort, pica ben fort, que pica es fusta, pica ben fort. Stop.
pica del foc.